Aquí tenim Poca cosa. Mira com ha quedat. el tutu fent els títeres. Tienes para ponerle un trasto ahí por en medio. ¿Y qué? ¿No conocía la cola esta que no llega, tío? Seva la imaginació ja, Que ja Jordi, dissimula, que sembla que és. Però falten els sons. Oh, oh, oh. Fuck me, fuck me, fuck me, fuck me. Oh, Què veig? No, mira, veuràs, ara veuràs. No, en realitat la realitat és una altra. Ara tenim a la Mercè experta. És així, en Això es realitat. fica interessant. No exageris tant, que som molt... Em diu molt exageració. Pueden salir cosas a la luz. Fuck me, fuck me. Sí, més fort, sí, capítol, sí, ai. I després només falta que surti. Tot mullat.